Yep, Déu vos guard. Anem a gravar un nou capítol de la nostra sèrie d'iniciació a la informàtica, però abans de començar amb el capítol voldria explicar-vos una coseta de YouTube, perquè vaig donar per fet que tothom sabria utilitzar YouTube, però l'altre dia, parlant amb el meu tiet, el meu oncle, que és qui m'ajuda amb els subtítols, que em fa la transcripció, em va preguntar què deia en un moment determinat en un vídeo i li vaig respondre, és el que es veu en pantalla. I llavors vaig pensar que és que potser només escoltava l'àudio i em va respondre, oh, però és que la meva pantalla no es llegeix tan bé com a la teva, vull dir, no, es veu la lletra borrosa i no ho puc llegir. I és perquè no havia canviat la qualitat del vídeo. O sigui que abans de començar amb el vídeo d'avui, deixeu-me que us comenti aquesta coseta. Vale, per anar als vídeos, youtube.com/paubatxpujol, arribeu al meu canal, i llavors quan entreu dins d'un vídeo, per defecte, ell us posarà la qualitat que li vingui de gust. I si us hi fixeu aquí a la part baixa, apareixen uns botonets i n'hi ha un que té una roda dentada. Si petem aquesta roda dentada, veiem que posa qualitat. Per defecte posa automàtica. Però automàtica, depenent de la vostra connexió, podria ser que us posés a 360 o 480, i si posem aquesta qualitat, veieu que es veu pitjor. I sobretot, si busquem lletres, veieu que amb aquesta qualitat realment es fa difícil poder llegir el text. Doncs només cal que apretem a la roda dentada i li posem com a mínim 720, a partir de 720 mínimament ja ho podreu llegir, i si poseu 1080 o 1440, doncs ho veureu amb alta definició i ja es llegirà bé la lletra. Hi ha altres opcions, com la velocitat de reproducció, podeu posar a doble velocitat, llavors el vídeo va al doble de ràpid, o un i mig, o més lent, el que sigui. Doncs us volia comentar això, que ho hauria hagut de comentar en el primer vídeo de tots, però vaig donar per fet que tothom sabria utilitzar YouTube i, com vaig dir, en iniciació no es pot donar res per sabut, perquè ja veieu que potser molts de vosaltres estàveu veient els vídeos borrosos simplement perquè no canviàveu la qualitat del vídeo. D'acord? Vinga, un cop dit això, ara sí que comencem amb el vídeo d'avui i parlarem d'uns programes que venen junt amb el Windows. Fins ara hem après bàsicament a interactuar amb l'ordinador, aprendre fent el teclat, el ratolí, coses de Windows, de les finestretes, coses visuals. I ara anem a començar a veure ja com fer certes coses i aprendrem que les coses es fan amb els programes. Programes que ara amb l'arribada del mòbil a vegades també els diuen aplicacions, però ve a ser el mateix. Un programa o aplicació és aquella part de programari, de software, que ens permet fer alguna funció o altra. El Windows, per defecte, ja porta molts programes incorporats de sèrie. Històricament havien estat plegats dins del grup accessoris, de fet encara es diu accessoris de Windows, si obrim el menú inici, i veiem aquí una sèrie de programes que alguns d'ells no els fareu servir mai, com per exemple fax i escàner de Windows, no crec que utilitzeu mai això, i anem a veure en algun d'ells. Per exemple, tenim la calculadora, que veig que no està dins d'accessoris. No sé molt bé per què el tenen aquí fora. Abans estava dins d'accessoris. Tenim programes com la calculadora, que són bastant simples, perquè només es tracta d'anar clicant. Pues 5 més 5 igual 10. I aquí dalt veiem el resultat. També podeu fer servir el teclat. 5 més 5 i l'enter seria l'igual. Vale? Si teniu teclat numèric, doncs encara va millor perquè podeu teclejar ràpid com en una calculadora. I hi ha programes com aquest que no es pot fer gran cosa més, com a molt canviar el tipus de calculadora científica, i ens apareixen botonets extres, funcions, coses de trigonometria, coses ja
de l'àmbit de les matemàtiques. Coses per fer gràfiques, programador, no sé molt bé què és, sembla un conversor. I això, doncs, simplement fem un càlcul i poca cosa més, d'acord? Programes d'aquests, quan els tanques, doncs no et diu absolutament res, apretem la X, es tanca el programa i es perd tot, vale? I no hi ha res per guardar ni res similar. Hi ha d'altres programes per això, com seria el cas del Paint, que ja el vam veure en un vídeo anterior, que ell ens permetia dibuixar i fer formes de colors, vale, i totes aquestes cosetes que ja vam veure en un vídeo anterior. Doncs aquest programa, ja sí que en el moment de tancar-lo, si jo faig una obra d'art i tanco amb la X, ell detectarà que he fet coses que no estan guardades i m'avisarà amb aquesta pantalleta que surt aquí al mig, que diu, iep, vols guardar els canvis de Sintitulo? Sintitulo és el nom que té un arxiu de Paint quan no el tenim guardat. En aquest cas, si jo li dic no guardar, no em guardarà això i es perdrà. Em tancarà el programa i aquest dibuix s'ha perdut per sempre, ja no es pot recuperar. Per tant, compte, quan veieu aquest lletraret, doncs sapigueu que us està advertint que aquests canvis no estan desats en lloc i es perdran. Si preto cancel·lar, doncs simplement cancel·lo l'operació de tancar el programa. Si per contra vull guardar, doncs puc apretar guardar. Jo us recomanaria que no feu, que no guardeu tancant i apretant guardar, però imagineu-vos que aquest recordatori, per lo que fos, no saltés, vale? Si en lloc de guardar jo vull guardar sense tancar-ho, jo també puc fer clic al dibuixet del disquet o venir a arxiu o guardar como i serà el mateix que si aquí vinc a tancar i guardo, vale? Fixeu-vos que aquí en el menú veiem que hi ha dos guardars. Per què hi ha guardar i guardar como? Quan l'arxiu és nou, quan encara no ha estat mai desat enlloc, les dues coses fan lo mateix. Tant si jo apreto guardar com guardar como, fixeu-vos que em porta a una finestra que es diu guardar como. Guardar como, que en català és anomena i desa, el que ens pregunta és on volem guardar-ho. Llavors buscaríem el lloc on guardar-ho i després ho guardaríem. Un cop ja estigués guardat, si jo al cap d'uns dies torno a obrir aquest dibuix i li afegeixo alguna cosa més, llavors, com que aquest dibuix ja el tenia guardat, no caldrà que li torni a dir guardar com o vagi a buscar un lloc on guardar-ho, posar-li un nom, sinó que simplement apretaré guardar i ell em guardaria els canvis en el mateix lloc on s'havien guardat el dia anterior. Resumim. Guardar i guardar como, quan l'arxiu és nou, fa exactament el mateix. El guardar et porta al guardar como. Per què? Perquè tot allò que guardes necessita un nom i un lloc on guardar-ho. Si és un arxiu que ja tenia d'un altre dia, doncs llavors quan afegeixi canvis, si simplement vull actualitzar els canvis i que es guardin, doncs apretaré guardar i es guardarà en el mateix lloc on ja ho tenia guardat. Sí? S'agafa la idea? Llavors, on ho guardarem? Aquesta finestra d'aquí, ara també la veurem així només de puntetes, perquè hi ha moltes coses d'aquí que encara no hem explicat. Aquí podríem dir que en aquesta finestreta hi ha una part esquerra on veiem tota l'estructura del meu ordinador i una part de la dreta que ens ensenya el que tenim marcat a l'esquerra. Fixeu-vos, jo aquí clico escritorio i veig les icones que tinc aquí en l'escriptori. Veieu, aquestes icones que hi ha per aquí, doncs són les que veig quan clico aquí a escritorio. Si clico a imágenes, doncs em porta a la carpeta d'imágenes. Bueno, en aquest cas això és una biblioteca, que ja ho comentarem més endavant. Si clico documentos, doncs em porta a un espai que ja té el Windows fet per guardar-hi documents. Si preto imágenes, doncs això que dèiem de les imágenes, o música, o vídeos.
hi ha alguns apartats que ja venen de sèrie amb el Windows i que els puc utilitzar per guardar això, imatges, documents, música, el que sigui. En un altre vídeo veurem en profunditat tot això de carpetes, arxius, unitats, per tant, de moment no direm res més, que aquí a l'esquerra hauríem de buscar el lloc on ho volem guardar, insisteixo, en un altre vídeo ja ho ampliarem, i un cop tingués el lloc on guardar-ho, jo ara triaré l'escriptori mateix per trobar-ho ràpid, el que faríem és que aquí on te diu nombre, li posaríem un nom. Els noms dels arxius sempre estan formats per dues parts. Una primera part, que és la part que jo escullo, el nom que jo li posaré com a identificador. Aquí podríem posar, per exemple, dibuix. A continuació ve un punt i després venen un conjunt de tres lletres. Aquestes tres lletres jo ara podria no posar-les i ell me les afegirà perquè fixeu-vos que sota diu tipo png asterisc punt png. Aquestes tres lletres determinen el tipus d'arxiu que és. Cada programa fa servir un tipus d'arxiu diferent. Els de programes de dibuix, d'imatges, doncs seran o punt png o punt jpg, o .bmp, hi ha diferents extensions de dibuixos, .tif, .gif. Després, jo que sé, el Word, que és el programa d'escriure, doncs fa servir .doc, vale? I cada programa té la seva terminació, el seu cognom, com si diguéssim. Windows ara això ens ho amaga i és probable que vosaltres no veieu això. Això de .png diria que vosaltres amb el Windows per defecte no ho veureu. Jo ho tinc activat perquè m'agrada veure-ho més endavant en aquest altre vídeo que explicarem tot això de carpetes i arxius i explicarem com activar-ho per poder veure-ho si és que ho voleu veure. Jo crec que és positiu que es vegi perquè així saps en tot moment quin tipus d'arxiu és, d'acord? Llavors, un cop triem el lloc on guardar-ho, li posem el nom i apretem guardar, doncs aquest arxiu ja ha quedat guardat. Fixeu-vos que ens ha aparegut aquí a l'escriptori, dibuix.png, això és el que acabo de guardar. Si ara faig doble clic, me l'obrirà no amb el Paint, sinó amb el visor del Windows, per defecte. És un format d'imatge i per defecte l'obre amb el visor d'imatges. Si jo el volgués obrir amb el Paint, com ho faria? Doncs hi ha diversos mètodes, de moment només us en explicaré un. Inicialment obriríem el Paint i un cop estigués en el Paint, aquí vindríem a Arxivo, Abrir. I llavors aquí hauríem d'anar a buscar el lloc on el tenim guardat, en aquest cas l'escriptori, el triaríem, faríem un clic i apretaríem Abrir. O faríem doble clic i ens l'obriria immediatament. I aquí el tenim per poder millorar-lo, ampliar-lo, el que sigui. Sí? Quan tanquem una cosa amb canvis, ell ens avisa. Si l'arxiu era nou, encara que li diguem guardar, ens portarà a guardar com. Si l'arxiu ja el teníem guardat com ara, doncs simplement li dic guardar i ell actualitza els canvis. Sí. Llavors hi ha un altre programa del grup Accessoris que ens serveix per escriure. Bueno, de fet n'hi ha dos que ens serveixen per escriure. Un és el bloc de notes. El bloc de notes jo el tinc posat fins i tot aquí a la barra de tasques perquè el faig servir molt sovint, que és un programa que simplement et permet escriure sense canviar tipus de lletres, ni tamanys, ni posar coses de colorets, res. És simplement text pla per fer una llista de coses o el que sigui. Vale? Una cosa bona que té és que com que no té format, com que no té ni colors, ni tipografies, ni tamany, ni mides, ni res de tot això, doncs va molt bé per poder netejar coses de format. Vale? Per exemple, quan escrivim en el Word, si jo faig un text amb el Word i el vull passar a una pàgina web, si jo el selecciono al Word, el copio, tot això no ho hem vist com fer-ho, però ja ho veurem,
ho copio i ho enganxo directe a la pàgina web, doncs a banda del text també estaré enganxant el format del Word, que té molta porqueria interna, i això farà que la pàgina web no es visualitzi bé. Llavors el bloc de notes va molt bé per copiar aquí les coses que tenen format. El bloc de notes s'encarrega d'esborrar aquest format, llavors ho puc tornar a seleccionar, tornar a copiar-ho i ja ho copio sense format. Sé que probablement no haureu entès res de res si no sabeu què és el copiar, enganxar i tot això, però més endavant ja ho entendreu. Llavors hi ha un altre programa per escriure, també dins del grup accessoris. El WordPad serveix per escriure, però ja em permet modificar tipografies, mides de text, posar colors, afegir imatges entremig del text, coses així. Més endavant també ho veurem més en profunditat. De moment, simplement comentar que aquí a la part de dalt doncs, hi ha una sèrie de botons. Si jo escric normal em fa una lletra X. Si jo ara dic doncs, vull una paraula que estigui més fosca, que estigui negreta, doncs apreto aquesta N i veieu que ha quedat el botó com enfonsat. Ara si no us aparteu, potser no ho veureu, però si aparteu el ratolí veureu que ha quedat la N marcada. Doncs si jo ara escric, veieu, m'escriu amb negreta. Quan torno a clicar, la desactivo. Si jo vull fer la lletra més gran, doncs aquí veiem un 11. Si jo clico la fletxeta, recordeu que això és un menú desplegable, sempre que hi hagi un rectangle amb una fletxeta vol dir que si clico apareixen diverses opcions a sota. Si trio per exemple 28, doncs la lletra serà molt més grossa. Es veu més fosca perquè és més gran, però no està amb negreta. Fixeu-vos que si ara activo la negreta encara es veu més fosca. Després aquí en tenim un que és la tipografia. Ara per sort a la llista ja veiem com serà el tipus de lletra, la típica Comic Sans, que tan mala fama té. Abans no veies com era, i llavors havies d'anar provant i provant per veure com eren les lletres. Com veieu, hi ha molts tipus de lletra diferents. N'hi ha que potser no acaben d'anar bé, com aquesta que acabo de triar. D'altres que seran inintel·ligibles, com les windings, que són amb símbols. Això a l'esplai ho fèiem servir per fer jocs per codis secrets, que escrivies, doncs, per exemple, hola, què tal? Llavors els hi donaves com un abecedari per poder traduir cada símbol i haver de descobrir quin missatge secret hi havia aquí. O sigui, ara selecciono el text, que ja veurem com es fa, i trio una altra lletra, doncs veieu, veig el text que he escrit. L'accent no l'ha agafat bé, aquella tipografia no deu tenir accents. Més endavant ja veurem quines opcions tenim per seleccionar el text. Hi ha diverses formes, però això ho deixarem per un altre vídeo. En qualsevol processador de textos, el WordPad, el tipus de programa que és un processador de textos, doncs també tindreu coses més enllà del tipus de lletra, mida i tot això, que fan referència a com es comporta el text en funció de la pàgina. I, per exemple, veiem uns botons que diuen pàrrafo. Si jo apreto centrar, doncs veieu, el text se'm centra al mig de la pàgina. Si el vull a la dreta, doncs alinear text a la dreta i se'n va a la dreta. Hi ha molta gent que, perquè no li han ensenyat cap altra forma, que quan vol posar un títol centrat va fent espais així. I quan més o menys veu que està al mig, doncs ja ho dona per bo. No, així no es centren les coses. Per centrar, apretem centrar. I llavors, encara que jo ara faci més llarg el títol, va creixent en els dos costats, vale? Cap a les dues direccions, de forma que sempre quedarà centrat al mig de la pàgina. I aquest programa, doncs exactament igual que el Paint, si jo ara el tanco, ell em diu, iep, al tanto, tens coses que no estan guardades en lloc. Les vols guardar? No les vols guardar? Vols cancel·lar i meditar-ho? Vale? Per tant, aquí, exactament igual que amb el Paint, faríem clic a guardar, triaríem el lloc on te vull guardar-ho, l'escriptori mateix, li posaríem un nom,
text de prova. Guardaríem i el tindríem aquí guardat. D'acord? Doncs fins aquí aquest vídeo d'avui. Ja sabeu, si us ha agradat, deixeu-me un bon like, que sempre anima. Subscriviu-vos al canal fent clic aquí a la icona d'aquí baix a la dreta. Ho podeu fer amb un parell de clics. I que sapigueu que també tinc un segon canal de gaming, que es diu Vaig Gamer, i que també faig directes a twitch.tv/pauvaig. La setmana que ve veurem un vídeo, aquest sí que serà bastant important, sobre l'explorador d'arxius, on començarem a entrar ja en matèria de què és un arxiu, què és una carpeta, què és una unitat, com crear noves carpetes, organitzar les nostres coses, perquè si ho tenim mínimament organitzat i al guardar les coses les guardem on te toca, doncs en el futur ens serà més fàcil localitzar-les i poder obrir-les. Apa, fins aquí el vídeo d'avui. Ens veiem la setmana que ve amb un nou vídeo. Adeu!